trànsit, dos vehicles implicats, un vehicle inestable, no veig cessaments, vehicle de benzina, atenció a aquesta porta, que és inestable. Vale, víctima! Vale, vale, víctima atrapada? Sí. Sí? Vale. Víctima dintre el cotxe. Marc, veig una altra víctima aquí. Vale. Veig callback. Hola, hola, com sents? Freno de mà posat. Hola. Vale, no hi ha fitxa de rescat. Vale. Està conscient i inconscient. Continua donant la volta, eh? Vale, maletero bé, segon hola. Cotxe. Hola. Airbags. Hola. Freno de mà. Vale. Inconscient. Està inconscient? Vale, ei, accés al metge, L'accés, accés. Vale, t'havien porta? No, aguanta. No, no, per què no obriu aquelles portes d'allà? Obriu aquelles portes d'allà. Treu això, treu això. Hola. Vale, sobretot no t'allum. I si no, víctima. Treu aquí. Cojo aquí, eh? Fes la segona, ja. Vale. No, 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 no. Vale, estabilització manual d'aquest vehicle. Rebot. Vale, sobretot no et belluguis, eh? No et belluguis al cap. Porteu. Bon. Vale. Vale, Marc, quan vulguis. No et belluguis. Vale, pots apropar-te, eh? Hola. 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 Vale, pots, Marc? Jugo per l'altra banda, millor. Cervical, cobertura aèria, no pressió d'infectes. Fins que no agafis cement cervical no podem deixar anar. Molt bé, mira, vale, podeu deixar anar. Escolteu, comenceu l'estabilització primària, sobretot per aquí davant. No, no, això deixa-ho estar. Sami, Sami, deixa-ho estar això. Recupera consciència. Recupera consciència, no deixis anar el coll. Hola. Va, aquesta, sobretot aquí davant. Aquesta estabilització aquí davant ha de ser molt contundent, eh? Com ho tens, Maria? Vale, víctima inconscient, vale? Víctima inconscient. Dues cames. Sí? No he recuperat consciència. Vale, físic 2? Físic 2. Hemorràgies externes? No. Vale, la de dins està inconscient, ha recuperat consciència. Vale. Ara la valores i digue'm què tal, vale? Vale, perfecte, vaig cap a dins, eh? Vale. Sobretot, Toni, aquí davant, eh? Ei, no, ara banqueta no... Vale. No veig atrapament, no veig atrapament. No? No hi ha banqueta, Maria, tio. Jo, penja de color... Pots veure, pots veure? Vale, primària ha fet aquest, Edgar, com vas? Teniu primària? Vale, recullo. Vale. Escolta'm, aquesta primària no està, eh? Falta un punt... Comana ben claus. Vale. Falta un punt aquí. Vale. Important. Vale, Maria, què tal? Vale. Víctima conscient, vale? Conscient, sí. Sí. Respiració espontània, vale? Sí. Físic 1, això, vale? Físic 1? Sí. Morratges externes? No, aparentment no. Vale, no respira. Fer la ara et donaré més dades, és prioritària, vale? La del terra, de oi? De fora, sí. Vale, doncs ara anem per la de fora. Primària feta. Vale. Continueu fent una secundària. Vale. M'interessa sobretot que posar un puntal aquí i que aquest cotxe lligar-lo bé aquí, que no marxi cap endavant, eh? Va, Maria, que ven a treballar aquí. Com està, David? Continua inconscient. Continua inconscient? Sí. Continua respirant? Sí, respiració normal. Vale. Està atrapada aquí, eh? Sí. Va. Sí.
Vale. Vale, si tens alguna cosa que et trobes malament, que algo diferent del que estàs notant ara, que et pareix... Després ens sentarem allà, vale? Molt bé, va, eslinga. Pim pam. Cobra-la. Vale, Maria, aixecarem d'aquí davant el cotxe, val? Sortirà cap aquí, perfecte. Cap enrere, sí? Vale, Digue'm. Possibles patologies greus, impacte d'alta energia, val? Impacte d'alta energia, vale. Vale? Situació normal, no està... Sí, tancada. Vale, no vinga, va, veniu cap aquí, sisplau, va, veniu. Vale, va. Com esteu? Bé. Veieu com té atrapades les cames? Sí. Vale? Posarem el separador de davant i aixecarem el cotxe cap endavant. Vale. Cap amunt, perdoneu. Vale. Val? Sobretot restabilitzeu aquell punt i aquell punt. Vale. Anel·leu suspensió i cap amunt. Vale. Vale? Vale. Eines aquí. Vale. Vale. El motor, eines... Suspensió tu, porto eines? Sí, sí. Vale. Sí, suspensió jo. Vale. Venga. Vale. Vaig portant eines. La pots, vale. Pots deixar l'esquiló lliure? Sí, jo tenc. Sí? Fes un canvi i ajuda'ls a muntar eines. Vale. Jo ajudo a muntar eines? No, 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 tu no, l'esquiró, l'esquiró. Per aixecar. L'esquiró us ajuda a muntar eines. Vale. Edgar, vine amb mi. L'esquiró t'ajuda. L'esquiró t'ajuda. Estava flipant ara mateix. No, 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 no. Vale, continua, continua inconscient, vale? Vale, Marc, com va aquí? Sí, de moment que la víctima està estable, vale, bueno, recuperar la consciència i... Tot, tu correcte? Sí, sí, sí. Vale. Té alguna fractura o alguna? En principi li fa mal el braç dret i la cama dreta. Vale. Segunda, espontània... Necessitareu falques per restabilitar això. Ei, Toni, aquesta porta, si fa... no se tanca-la. No el fuig. Avisa el sanitari. Tanco porta. Vale, Toni, tens vaga? No. Vale. David! David! L'eina a punt, eh? El sanitari ja. Ara et ve fer gamba. Toni! Vull veure que no hi hagi circulatori en ràgies
vale, no, agancho que no. La carraca aquesta té un ganxo doble i la cinta aquesta és un trull. No, és un trull. Estàs tranquil, també, estàs tranquil. No, bé, estàs tranquil. Si volem renovar la suspensió, no entra aquí. Aquest ganxo doble no. Sí, aquí ja està. Ja està? Sí, sí. Està molt pelat. Digues? No, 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 tot correcte, tot estable. Tot va bé? Sí, sí, sí. Però per què no l'alinies una mica més? Sí, hem d'acabar de treure la cinta aquesta. Hem de... Vale. Vale, vale. Vinga. La falgo? Quina de refetar? No, encara no. Ara ja comencem allà. Va, arrenca el motor. Vale, Maria. Sí. Vols fer un canvi de mans, controles les cames, el moviment de elevació, vale. Vale? Ho controles, eh? Vale, perfecte. Jo, la maniobra la portaré a Julian quan estigui alliberat. Vale, correcte, farem així. Vale? Farem així, vale? Vale. Si vols el teu, el control, vale? Vale. Aixecaré per davant, eh? Vale. Millor pel davant, eh? Jo em poso aquí, vale? Vale. Era, motor. Ja està en marxa. No arribarem. Són dues extremitats, eh? Les dues, vale? Posa't a l'altra banda, millor. No veig bé quan treu, eh? Ja, però és que allà hi ha poc espai. Això l'hauré de ficar allà. Escolteu, no poseu aquí falques, perquè haurem de sortir cap allà. Vale. Vale. Aquest punt és el que s'ha de potenciar. Si et sembla, Ivan, digue'm. Quan estiguin desatrapades, em posaré l'altra banda per fer l'altra banda. Sí, sí, quan estigui desatrapat, sí. Vale. Vale. Què? Jo hauria d'aixecar des d'aquí, eh? Des d'aquí davant. Ara mirarem, explica-li, mirarem de treure la fiesta. Vale, atenció, eh? Vale. Endavant. Amunt. Anirem aquí, vale? Poc a poc. Una mica més. No, amb l'inclaració, eh? Vale. Quiet. Va, estabilitzeu. Vale. La cunya. La cunya, Edgar. Voy. No, dóna-me-la. Vale. No fiquis la mà. No. Per veïna? Sí, un moment. Vale. Vale. Deixa-la així. Parem motors. Recull aquesta fusta, porta la fusta llarga. Vale, fes un vistazo a la restabilització del darrere, porteu material sanitari que sortim. David, farem un cop. Aquí. L'extracció la fas. Vale, perfecte. Vale. Va, guants de làtex. Allà. De làtex, eh? Molt bé, David. Tu trauràs. Jo. Perfecte. Comandament sanitari. Vale. Estem tots? Vale. Necessitem primer fer extracció lateral de les cames per poder ficar la fusta després, vale? Exacte. Vale? Però bé, les dues cames a la vegada, eh? Sí. Quan estigueu, fer-li el tòrax. Bueno, ara avançam a cames, no? Sí. Vinga, avançam a cames. Vale, a la de 3.
Una, dos i tres, belluga. Va. Vale, ja estem, vale? Va. Fusta. Estem tots? Sí. Vale, David? Sí. Vale. Estem preparats? No, així no. No, no. Deixa, posa un moment, fins a mi. Fes-los a punt. Vinga, fes-los a punt. Vale, a la de tres. Vale. Una, dos i tres, amunt. No tan amunt, no tan amunt. Vale, fins al final. Una, dos i tres, avall. Una mica més, eh? Vale, tornem a fer el pont. Esteu? Vale, sí, sí. Una, dos i tres, amunt. Vale, a baix. Perfecte. No cal que pugeu tant, vale? Vinga. Ma, gireu. Vale, perfecte, braus endins. Pont fet. Vale. Vale, vigileu que les cames no només estan David, vale? Vale, David, tracció mantenida. Sortim. Una, dos i tres, amunt. Perfecte, darrere. Vale, la de tres. Un, dos, tres, avall. Vale, perfecte. Vale. Última, sí, sí, correcte. Vale, passi el transfer. Sí, passi el transfer. David, ja pots deixar. Vale, va. Traieu el separador. Vale, ja gaire. Quan acabeu de treure el separador, restabilitzeu. Sí. Cuidado, Marc, es mourà el cotxe. Vale. Sí, aquesta restabilització, eh? El fons perifèric era normal. El rompiment de pilar lateral era normal. Vale, Marià. Vale. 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 Va, corre, que t'haig... Aquella que té? Què té l'altra víctima? A veure, ha recuperat consciència, vale? Sí. No té atrapament físic, no, vale? Té... Què et sembla si la traiem per aquí, per aquest costat? Ja, és el més senzill per mi. Vale? Traiem per aquí, traurem de peus. Vale? Perfecte, fiquem vostè sí, fora. Vale? Okay. No té hemorràgies, no vale, té fractures. Tot, obrirem aquesta porta, vale. Plan B, i tot això es plana. Està restabilitzat. Vale, doncs veniu cap aquí. Falta un. David! Ja està restabilitzat. Aquesta porta es pot obrir? Ara la obrim. Vale. Vale, tenim el cotxe. Vale. La víctima és una noia, està conscient, i està amb el cap aquí. El que farem serà treure-la cap aquí. Per aquí. Vale. Sí? Sí. Per fer això, obrirem aquestes portes manualment. A veure quines portes podem obrir. Aquest vidre el gestionarem. Vale. Vale, obrim porta i trencarem el vidre. Treurem la porta al darrere. Vale. I treurem el muntant. Vale. I probablement també treballarem el seient. Vale? Vale. O sigui, porta al davant, porta al darrere, gestió de vidre, traiem tota la porta i treurem també el seient i el muntant. Vale. Mm-hmm. Vale. D'acord? Vale. Pues va, acabeu de muntar i porteu serra de sable també aquí vale. A la... Vaig obrir la porta. Si no, un problema amb la falca aquesta. Vale, no passa res. Quin problema hi ha? Que tocarà la porta. Obre, obre. Vale. Vale, doncs, aquesta, això fa força, esto ara, no entiendo fuerza, no? L'estava fent, eh? Pues va, torna la puça bé, esto no... L'aleta. Què està de manual? Està... la falca, ens interessa la falca ara. És que aquesta falca no va dir. És aquesta, la tia. Aquesta, quita això. Vale, atenció que té cames, eh? Aquesta víctima l'hauria de tapar, eh? Sí, vale, vaig a mirar si puc treure un moment. Mira, per la gràcia, Manuel. Prova una altra, prova una altra. Prova una altra cargol. Vale, Mireia, ara taparem el plàstic perquè estan treballant. Està apretant, no? Sí. Afluixa, afluixa, no? Sí. Vale, tapa. No, vols dir que no està? Cap a on gira? A l'esquerra.
Vale, joder, sí. Seguim. No puede. ¿Qué quieres? Sí, sí, gestiono vidras. David, ¿has jugado la mesa? Vale, atención equipo, que hacen vidras. David, ayúdame ahí con los cuidados. David, no me estás escuchando, David. ¿Qué me estás escuchando? Cristal cae. Vale, captura de cerro, ¿vale? Aquesta cama sobretot. Ojo, vale. Ojo. Vale, cristal tu, percute. Vale, buco nasal. Pantallas. Dale. He de avisar els de dins, Vale. Zona bruta allà al cono. Vale, el viat com anem d'eina? S'ha de muntar la cisalla. No hi ha problema. Separador. Arrenqueu aquesta porta, va. Vale, fem separador, eh? Sí. Vale, el viat. Tanco tot i engego i obro la meva. Cuidado, David, que está en sí, sí, la... ¿Vale? Vale, Toni. Va, señores, va. Vale. A ver, aquí son tres tíos y no me llaman dos caballos. Surt d'aquí? Agafa la porta. Sí? Tu estàs agafant la porta? Vale, va. Necessito que la cierres un poco. Vale, pantalles, aviseu de tall. Aquí d'interior tallem. Sentireu soroll. Espera, que surt el David aquí. Vale. Estàs bé, David? Vale, talleu. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Es que se llegaba la puerta que mandaba. Vale, María, parem un altre tall, ¿eh? Un altre soroll, ¿d'acord? Vale. David? Sí. ¿Tenim una ratlla per tallar-la? Sí. Jo la tinc a mà. Cuidado que està mal. Ahí, pantallas. Para. Te estás quedando atrapado. Sí, pues venga, va. Aquí son tus palos. Si no pots, relleu. Thank you.
Vinga, va. Aquesta se segueix aquí fora. Digue'm, Marc. Lliure ara mateix. No falta. Estàs lliure? Sí. Has de deixar pisar aquest seient perquè el tallarem. Vale? Molt bé, Marc. Va, senyors. Gas. Això ho tallarem amb serra de sable. Talleu aquesta eina d'aquí. Aquesta eina no ha d'estar aquí. Va, serra de sable, ja. Protegiu. Tallem el muntant bé per sobre, amb serra de sable. Sí. Ja està, ja està destapissat i marcat, va. Ja repon. Ei. Sí. Escolta, muntai poc. Surt d'aquí. Vale. Vindré cap a tu, Espera, aquesta... Vale. Entrarà sempre per allà. Vale, estic lliure. Vale, restabilitza, que hem tret una porta. Vale, atenció, soroll, pantalles. Vale. Molt bé, molt bé. Deus, com ho veus per fer el muntant bé amb serra? Pots provar, també? Sí. Vale, destapisseu bé. Toni, aquesta porta... Mitjarà les vibracions. David, aquesta porta... Agafa aquí, a veure si la podem mirar. Un, dos, tres. Una mica més. Una, dos, tres. Suficient. Doncs això, el temps. Agafa la cisalla i talla aquest marc. Marc, protegeix aquí dins. Toni, tu estàs tallant? Sí. Vale, pues, ei, vull una altra protecció per ell. Si un de vosaltres... Vale. Marc, protegeixes. Marc, protegeixes aquí? Sí. Va, protegeixes. Dies. Protegeixo de la cama, vale? A veure, Ivan. Digue'm. Tenim fractura de la cama dreta i fractura de ràdio cúbic de la braç dret, vale? Vale. Vale, la consciència és tinguda, tenien hemorràgia, vale, i respiració correcta. Vale, el pla vell està garantit, eh? Ara farem treball simultani, ara, eh? Estarà sol un moment. Estem treballant lluny de les cames, lluny de les cames. Està patint per això, vale? No, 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 estem lluny de les cames. Entra ell, entra ell, eh? Vale. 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 Estàs lliure? Per baix, no? Porta, treu la fusta de llino. Entro, eh? Mireia, sortirà-s'ho. Un moment, Toni? Vinga, mereix la porta. Suau, suau, suau. Vale, ho puc fer. Molt bé, xatos, molt bé, molt bé, molt bé. Toma. Marc, com està per tallar aquest seient? Està destapissat. Vale. M'acabo de contar, no? Ja, no, la millor és que tallaràs aquest seient. No, sisalla. Tendrem tot el tall aquí, vale? Veiem sisalla en aquest moment. Vale, elèctrica porta la sisalla. Porta-la. Atenció a les capes de la víctima, que estan aquí, Marc. Atenció, cames, eh? Sí. Vale? Sí. Vinga, va, muntant primer. Sí, acaba de treure el muntant. Restabilitzo. Restabilitza, va. Vinga, va. Vale. Perfecte. Entra ella, eh? Entra ella. Tireu-me aquestes cames, eh? Està protegida la cama. Les pantalles, pantalles, pantalles. Sí, sí, les dues. Vale. Treu aquest, tot aquest lío d'aquí. Estic agafant un dolor. Vale, perfecte. Va.
tu no te portes això. Seient. Tu. El seient. Ei, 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 tranquis, tranquis, tranquis. Tu protegeix. Has de protegir aquí. Tenim la víctima aquí. Sí, jo. Vale, la fusta, tal, això, vale, ja està, tranquil. Ves preparant per tapar tot això. Vale, un moment, un moment. Sí, el tall, eh? Vale, sanitari, anem a fer el tall del seient, eh? Vale. Fem tall, eh? Vale. Amb talles? Vale. Vale. Deixo a terra, deixes la protecció aquí, enrotllarem, vale? Vale. Molt bé, aquí aquest relleu, un puta mare. Atenció a la cama, eh? Vale, vigileu cames, vale? Sí, sí. Sí. Haurem d'entrar l'eina una mica dintre, aquí dintre. Vale. Vale. Vas per la puerta. Vale, estic controlant. Sí, la protecció. Ho tinc tot controlat, és el protector. Vale. Estàs treballant molt lluny. 4 centímetres. Abans, ja arro un poc més, arro un poc més. Tirada la mà, tirada la mà. La teva mà. Atenció a les mans, eh? Ei, ei, mireu les mans. Talla més amunt, David, talla més amunt. Atenció a les mans, sobretot, eh? Fora, fora. Pantalla, aquí d'interior tallem, últim tall. Perfecte, tio. Pot sortir eina, pot sortir. Vale. Continuem igual. Ok, sortim ja. Vale. Eina fora, sí, tio. Vale, no digas si yo no soy. No, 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 vale, fuera con eso, fuera con eso. Adeu, màquines. Protegiu tots els talls, sisplau. Home, aquesta és molt ganxa, eh? Vale, faig una última restabilitzada? Sí, sisplau, molt bé. Plàstic, sí. Vale, Ivan. Tot bé, traiem plàstic quan vulguis. Sí, sí, traieu plàstic. Vale, fora. Quants de làtex ens traiem eines? Quants de làtex ens traiem eines? Vale, plàstic, doncs. Realització feta. Vale, quants de làtex, quita't les herramientes. Vale, vale. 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 La fusta la girarem per aquí darrere, no? Vale, esperem-vos un moment que farem un canvi perquè em pugui col·locar bé. Vale. Anem al? Meva. Meva. Hola, Mireia. No se t'ha passat res, no? Sí, no, però no tenen només la tenia sense el port. Ah, cert, això va. On ens vols? Meu, eh? Vale, senyors, sí. Important. Fractura de fèmur de la cama dreta. Cama dreta. Vale. Fractura de radi del braç dret. Vale. Vale, és el que ens interessa. Res més. Vale. D'acord? Quan estigueu llestos m'aviseu. Vale, alineem. Tracció d'aquesta cama. Sí, jo alineem. I fitxarem un cop tinguem la posta fixada, vale? Alineo, eh? Espera un moment, quan estigueu quins. Estem preparats? Sí, jo sí, falta el Marc Ombro. Vale. Servis, Toni? Toni, sí, servis. Vale. Estic col·locat. Estem llestos? Eduard, tu tracciones, eh? Sí, el primer és alinear, eh? Vale? Vale, vale. Aquest número 3. Vale, estem? Vale, a la de 3. A 3 de 20 minuts. Vale? 1, 2, 3. Alineu la tracció. Vale, manté la tracció. Estem llestos? Sí. A la 3, pon, eh? 1, 2 i 3, amunt. Vinga, va, vinga. Vale, fora. 1, 2 i 3, avall. Vale, hem de tirar la vi... hem de treure la fusta una mica més cap enrere, que està molt avall. Vinga. 1, 2 i 3, traieu la fusta. Més? Vale, prou. Vale, senyors, ja estem. Vale, recol·loqueu-vos. Espera, aixeco d'aquí que estarà horitzontal. L'oxigen, tireu, eh? No, vale, no, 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 no,
necessitaré... Bueno, sortim fins a pujar aquí i el Marc pillarà la banda de l'Edgar. D'acord. A la de 3. Estem? Sí. Molt bé. Prepareu? Anem sortint fins a pujar. Vale, Marc. Quan tinguis fora, ens movem. Espera un moment. Vale. Vale. Entraré quan... Vale? Marc, no has entès, oi? Sí. Sí, sí, però ara no hi soc, eh? Vale, a la 3. 1, 2 i 3. Vinga, fins a pujar, pujar, pujar. Vale, quietos. Vale, quietos. Sí, sí. Vale. Vale, oxigen, el tenim? El tinc jo. Vale. Una, dos i tres. Vale. Pareu. Pareu, pareu. Haurem de treure, va. Maria, estàs trepitjant l'oxigen. No, no, ja no. Vale. Pareu? Pareu? Vale. Sí, sí, sí. Vale, 1, 2 i 3, fora. Vale. Ah, posem aquí al costat del seu amic. A la 3, avall. 1, 2, 3, avall. Molt bé. Oxigen, així t'ho veuràs. Molt bé, perfecte. Víctima inicialment inconscient, ha recuperat consciència.